La llet materna és el millor aliment que pot rebre un nadó, indicada especialment per als nounats de baix pes, amb risc de patologia digestiva, dèficit immunitari o una salut precària. Des que es va crear el banc de llet materna, les Terres de l'Ebre 80 mares s'han fet donants. Quan ve una mare a fer-se donant al banc de llet, llavors nosaltres fem una entrevista mèdica i li fem una analítica. Aquesta analítica se'n va a Barcelona, les truquen des de Barcelona a les mares i els diuen que ja poden començar a extreure la llet. Aquesta llet va directament al congelador del biberon, quan s'ho treuen tenen que anar directament al congelador, i els expliquem les normes d'higiene que han de tindre perquè tenen que ser molt acurades. La llet materna, després a Barcelona la processen, la pasteuritzen i la guarden. Llavors, tots els hospitals de tota Catalunya que la necessiten, doncs es fan les comandes, sempre té que ser per prescripció mèdica. Amb motiu de la Setmana Europea de la Lactància Materna s'ha organitzat una jornada per promoure l'alletament. El grup de suport a la lactància ha reunit a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa 40 famílies, llevadores i pediatres. A més d'actuacions i concursos, s'ha explicat el funcionament del Banc de Llet, s'ha presentat el projecte Felicitats, una nova pàgina web per a les dones gestants ebrenques i també s'ha aprovat la iniciativa Amics de la Popa. La finalitat és donar visibilitat a la lactància, integrar-la una mica al dia a dia, promoure-la, que la gent ho vegi com una cosa molt normalitzada i que és l'alimentació ideal, que no es pot comparar amb res. En les famílies, però en especial en les dones, és un moment molt especial on necessites molta informació. També hi ha molts, diem-ho així, mites i informacions que no són del tot certes i a la vegada la dona també té pors, inseguretats, també depèn molt si és un primer fill, si és un segon, per tant, tota la informació que és avalada per part de professionals, evidentment, ajuden a que aquest procés se visqui de la manera més natural possible, però sí tenint informació. A Europa la commemoració és durant la setmana 41 de l'any, entenent que si un embaràs comença l'1 de gener, la setmana més probable del part i, per tant, l'inici de la lactància seria la setmana 41, és a dir, a principis d'octubre.